Amb els paraigües a la mà, els fans dels Manel no han volgut faltar la cita. El grup barceloní ha tornat a l'Atrium per presentar el seu tercer treball, per començar Banda de Rock. A mi m'agrada molt l'últim disc de la forma com s'han reinventat, traient el que era l'ESE, així és com més elèctric tot, m'agrada molt com sona. Em va agradar molt el primer disc que va sortir, sobretot la cançó del mar, i bueno, m'agrada sobretot perquè és un grup que escolto bueno, amb el meu pare i que pots escoltar tant amb amics com amb família. I res, l'últim disc no l'havia escoltat molt, la veritat, però ell em va dir que tenia entrades per venir-los a veure i m'ho he fet ara un any, m'hi he ficat molt en el disc i m'agrada molt. A mi m'agraden molt les lletres dels dos primers, i bueno, encara estic aprenent les d'aquest, però bé, molt bé. Dels Manel m'agrada una mica les lletres de les cançons, que trobo que són molt originals, i en aquest últim disc, pues, home, jo trobo una mica més fluixet que els altres, perquè m'agrada més el segon, però bueno, de les que n'hi ha tres peces que estan força bé. Però avui he entès que us estima molt. I t'ho explico així, com ara t'aprofita, que ell no sé. Ayoko i Gera Fort han estat també de les primeres que han interpretat. No ploris, nen, de no saber què dir. No ploris, nen, que ets més bonic quan directe del darrer disc, Atletes baixin de l'escenari, no ha decebut els fans. Mireu, cabrons, un tima jo volant amb l'aïnança per amunt del cel obert. Vaig escriure-li alguna cançó i què, mentre desapareixia lentament.